El Centre Tecnològic de Manresa serà ben aviat un centre d'investigació fusionat amb Eurecat que aglutinarà el gruix de centres tecnològics de Catalunya. Un encaix que ha estat valorat en un anterior reportatge pels partits polítics a l'oposició de l'Ajuntament de Manresa. Precisament en el darrer plenari del 19 de juliol, el grup municipal de Ciudadanos va presentar una pregunta al ple per saber el futur del CTM i com es portarà a terme la fusió. L'alcalde de Manresa, Valentí Junyent, va contestar que era una qüestió massa complexa com per a ser contestada al moment. Només comentar-los que la deixaríem sobre la taula fins al proper ple perquè ha entrat 5 minuts abans i no podem contestar a una pregunta tan complexa d'aquestes característiques amb tants eh, elements. És difícil que en 5 minuts el regidor responsable... Per tant, la deixem sobre la taula fins al, al proper ple que en aquest cas, malauradament, és d'aquí dos mesos. En la pregunta ciudadana es preguntava sobre la transferència de recursos públics a mans privades, el que el partit considera un regal a una fundació privada com és Eurecat i demanar que l'alcalde de Manresa demani una autonomia investigadora i financera. Hem volgut copsar l'opinió de la Cambra de Comerç de Manresa, ja que el president és patró del centre tecnològic i forma part de la seva comissió executiva. Pere Casals considera que la suma d'esforços pot donar una millor oferta, però que també cal tenir en compte que és una fusió per absorció. Si ho mirem des del punt de vista operatiu, jo crec que és bo que hi hagi una cooperació entre els diferents centres tecnològics perquè el coneixement que té un centre doncs, es pugui sumar amb els que tenen altres centres i, per tant, fer una oferta més completa i més potent en l'empresariat, que al final és la finalitat que té eh, tot aquest conjunt de centres tecnològics. Eh, I, per tant, en aquest aspecte crec que és positiu tinc dubtes de que l'única solució que ens han deixat, que és la fusió per absorció, sigui l'única viable. I, I, hem proposat alternatives, però aquí partim d'un hàndicap, que és que això és una decisió presa, de que s'ha de fer una fusió integració total. Uh, aquesta decisió està presa des de fa tres anys, la va prendre el govern que hi havia en aquell moment i la va refrendar de diferents maneres al Parlament, i per tant doncs, avui mmm, segurament per composicions de majories o per la situació de què costa molt fer pactes a tot plegat, doncs ningú s'atreveix a canviar aquesta decisió per donar una escletxa d'alternatives que són molt lògiques doncs, de federacions i coses d'aquest tipus per tant mmm, no ens han deixat una altra via que o us fusioneu o mmm, el pla d'ajuts que es va posar sobre la taula doncs, eh, per aquest procés de fusions el CTM no en gaudirà i no tan sols no en gaudirà, sinó que potser segurament haurà de tornar a jutjar rebuts en anys anteriors. I això el CTM no s'ho pot permetre perquè, encara que sigui una entitat solvent i ben gestionada, no té el poder de tornar diners que ja s'han invertit en adquirir coneixement, en fer inversions en equipament i tot plegat. Per tant, doncs, o fusió o pràcticament desapareixen. Llavors, si s'ha volgut la fusió, doncs seguirà funcionant i seguirà prestant servei per a casals que li haver buscat més vies de futur perquè la tria no és l'única i cal comprendre que s'ha de respectar els drets del CTM, que cal que continuï tot igual al centre en el seu funcionament, donant el millor servei com fins ara i assegurant que se segueix fent des de Manresa. A veure si som capaços de negociar, i ho estem avançant, i hem de mirar de tancar-ho el més positiu possible, en preservar dues qüestions que ens sembla des del punt de vista territorial que són molt importants. La primera, assegurar que el CTM, eh, o sigui, la, la feina de recerca, i d'innovació i de transferència tecnològica que es fa aquí, se segueixi fent aquí. És a dir, que no diguin d'aquí una temporada, diguin, bueno, sí, això està molt maco, aquest edifici està molt bé, però ens és més pràctic reunir-ho tot al mig del Vallès o dins de Barcelona o el que sigui. Per tant, assegurar i un compromís ferm de que hi seguirà havent activitat de recerca i transferència tecnològica aquí a Marresa. Això és una de les coses que hem d'assegurar. I la segona, que ens sembla molt important, eh, uh, és, a, a part de que, que, aquesta recerca no sigui un, un, una recerca secundària, sinó que sigui potent, o sigui, hi hagi un de, una, alguna de les línies estratègiques que té tot aquest gran centre que és Eurecat, que estigui ubicada eh, uh, físicament a Manresa. Uh, la segona cosa és que se segueixi prestant aquell servei aquell, i sigui, te, segueixi tenint aquell objectiu inicial que tenia el CTM quan va néixer i a més ja no es deia CTM, en aquell moment es deia CTB Uh, que és el de ser un pal de paller i un element promotor i impulsor de l'adquisició de tecnologia a la petita empresa, a l'empresa local que més aviat és petita. Casals no entén la posició dels partits polítics, que són qui tenen la màxima responsabilitat en aquesta fusió, ja que la decisió ha estat d'ells. Donat que eh, uh, aquesta decisió d'integració de, per fusió és una decisió política, i que neguem la, també la, la té interioritzada al Parlament, doncs l'única manera de matitzar-la i de donar noves alternatives és una decisió política, i aquesta decisió política no es pot prendre aquí, s'ha de prendre el govern i el Parlament. Per tant, l'única cosa que podem fer és seguir insistint en que les forces polítiques, que en el fons les que hi ha aquí també són les que hi ha allà, es posin d'acord i en comptes de parlar i no fer res, doncs el que han de fer és dir, escolta, aquesta, aquesta alternativa que no passa exclusivament per la fusió, sinó que hi ha altres alternatives a aprofundir en la cooperació eh, i són mm, aprovem-les, però aprovem-les no aquí, aprovem-les a Barcelona, en el Parlament i per tant eh, jo insistiria que si algú es vol fer abanderat de que això hi ha possibilitats, doncs no ho ha de discutir en aquí, ho ha de discutir eh, on toca, que és el govern i el Parlament. Actualment, el centre Manresa compta amb una plantilla de 110 persones i té en actiu 68 projectes finançats, 23 d'europeus i la resta estatals i autonòmics i 204 empreses clients. Un d'aquests clients és l'empresa Esme Bages, que valora molt positivament la tasca que el centre porta a terme i el servei que ofereix a l'empresariat. Estic molt content d'haver treballat amb el Centre Tecnològic de Manresa perquè he sempre he tingut un apoi allà moral i, a més a més, eh, tècnic. Hem, hem fet moltes, moltes eh, proves de, de, de peces, materials, etc etc i sempre he tingut una gran relació. Estic molt content de, de, tenir en Manresa un centre tecnològic, molt. A Illón valora la gent jove que accedeixen a un centre d'investigació tan important d'on aprenen com treballar. El futur està en la tecnologia. Jo crec que Manresa, el centre, centre de Catalunya, eh, és una, una base per la nostra canalla, perquè no se'n vaguin grans enginyers que tenim, molta gent que tenim molt implicada, tenim uns gran, una grans indústries, i a mi, en, no sé, estic una mica tristó amb aquest, amb aquest tema. Vull dir, m'agrada que, que Manresa tingui eh, poder per a la nostra canalla, perquè és molt important. La tecnologia és el futur, dintre de dos dies ho veurem. El desconeixement que hi ha en la societat actual porta a no valorar un centre de tan alt nivell i que està a Manresa. La gran majoria de, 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 del, del poble de Manresa no el coneixem, no sabem què està passant. Realment, eh, una fusió, una... Bueno, crida-li com vulguis... Eh, Té mala pinta. Per què té mala pinta? Perquè un moment o altre doncs serà superabsorbida, etc etc. i segurament no manarem el que hauríem de manar des d'aquí al centre jo crec que aquesta petita idea deuria ser o, si, o nosaltres tenim poder o realment les fusions són sempre absorcions i al final queda, queda borrat. No sé, crida com vulguis, Caixa que, que, Manresa, per exemple, la Caixa Manresa de tota una vida, pues, ara avui dia pues, ja no sabem que està en mans de BBVA, etc etc. És una mica dolorós. Seguirem informant des de diferents punts de vista com es desenvolupa la transició de centre tecnològic de Manresa en la fusió amb Eurecat, que podria ser una realitat a finals de setembre.